més llibres a les 52 edicions de la Fira del Llibre i ara anem a presentar un dietari, Inventari mínim de Miquel Nadal, publicat per Llibres de la Drassana. Miquel, benvingut. Gràcies. Un dietari. Eh? Un dietari. Un dietari i més coses. Jo suposo que és un tòpic per als autors tendir a qualificar el seu llibre com a inclassificable, que no respon a un gènere concret. I este és un dietari i més coses. És un fals dietari perquè el llibre juga amb la perspectiva del jo, de la tercera persona, però és un llibre també de relats curts, de contes que no són contes, i transversalment hi ha aquesta perspectiva d'evocació sentimental que forma part de les característiques de lo que podria ser un dietari i que probablement no siga exactament així. És un llibre que està bé. Bueno, si ho diu l'autor, està bé. Som un país de dietaris, no? Tenim una llarga tradició de literatura molt fragmentària. Sí, és veritat, no som un país exactament de novel·les. Jo crec que el dietari respon un poc a una manera reflexiva de pensar-nos, d'apropar-nos a la realitat. I és veritat que Inventari mínim és una aportació a aquest gènere, a aquesta manera de percebre la nostra realitat que tantes mostres literàries d'ampla volada ha tingut en la nostra literatura. De què fas Inventari? Què li interessa a Miquel Nadal? Ja ha posat així en aquestes formes, i en aquest jo, i en aquesta tercera persona, aquests contes, aquests fragments... És una recreació sentimental i una recuperació del valor de la paraula. Quan tantes vegades les paraules, la narrativa, el discurs literari serveix per a justificar qualsevol cosa, jo crec que a través d'Inventari mínim tractava de reconciliar-me amb el valor de la paraula, pensar el meu passat, i d'alguna manera també el llibre serveix per a pensar-me en el futur. I és un llibre que per a un jutge tan estricte com sóc jo, el fet d'haver decidit publicar-lo representa una certa garantia. Hi ha política? Sí, però no és una política no és una política apassionada, és una política molt escèptica, molt distanciada i que el lector ha de saber trobar aquesta part de reflexió col·lectiva que també forma part de la meva manera d'encarar el jo. I futbol? El València ja porta 20 minuts jugant. No és un llibre que responga a aquesta altra faceta meua tan apassionada per l'esport, però és un llibre que si alguna passió subjau és la passió per la ciutat, per aquesta ciutat que enyore de bulevards, aquesta ciutat del meu passat i que tant serveix per a explicar-me i que té tantes contradiccions, tantes paradoxes com són contradiccions i paradoxes també personals i que comencen fins i tot en la coberta. Aquesta coberta que és fantàstica. És una coberta que hem d'agrair als amics de l'editorial que la van trobar, que és una fotografia espectacular de George Pal, que va ser el primer fotògraf que va fotografiar a Hitler i que Buro Invase, Despatx en el Auia, pues representa aquesta manera diferent d'encarar la literatura que jo he tractat de,
d'encetar amb inventari mínim. Pues ho deixem així, Inventari mínim, de Miquel Nadal, un llibre, un dietari, un llibre molt fragmentari, un llibre que és un dietari i més coses, com s'ha dit, però sí, el que sí, ja és una passió sobre la ciutat i aquesta búsqueda de l'enyor, i que no siga l'únic dietari. Sí, moltes gràcies. I en el pròxim futbol, eh? També, també. Gràcies.